I la prospecció és el primer pas. Has de veure què hi ha, has de veure com és exactament la zona i has de veure quines són les quantitats de gas disponibles. Suposant, ja et dic, jo ara m'estic suposant que volem que es faci una explotació. Això ja és un altre tema. Però si tu dones un permís d'exploració, no és un permís d'explotació encara. Per tant, l'exploració no s'hauria de fer en fractura hidràulica, perquè una exploració no és una explotació i la fractura hidràulica és un tema d'explotació. Quins problemes pot tenir? Home, d'entrada no ho sabem. No sabem què pot passar en el futur en què una roca que porta ja no sé quants milions d'anys de sobte ara estigui trencat i si això pot tenir alguna repercussió en el futur. El que aquí comença a haver-hi bastanta controvèrsia entre, anem a dir més, el que seria la indústria i el que serien els grups ecologistes, és que diuen que aquell gas, o sigui que al fer la fractura, clar, tu crees noves vies de trencament, amb la idea de captar aquell gas. Però també penses, home, si ho he trencat, és possible que el gas se'n vagi en una altra direcció. Sí, és possible, sí, és possible. És possible que se'n vagi cap amunt, home, el gas tindrà tendència a anar cap amunt. És possible que contamini l'aqüífer? Bueno, no ho sé, això ja és més complicat de saber, perquè clar, estem a 2.000 metres de profunditat i l'aqüífer potser té, és igual, 30, 40, 50 metres de profunditat des de superfície. Per tant, que migri 2.000 metres cap amunt és difícil. Clar que pot ser. Primer, es posa aigua amb sorra. Molt bé. I què més? No, aigua amb sorra i més coses. S'han de posar moltes més coses amb aquesta aigua amb sorra, s'ha de mesclar uns elements químics importants, per diverses raons. Primer pel temes de corrosió, per evitar corrosió. Per tant, s'han de posar uns àcids i tal. Després perquè l'aigua té una certa viscositat. I llavors, d'una manera molt tècnica, si tu injectes amb una pressió aquí dalt i això ha de fer així, i tu el que vols és que arribi aquí amb una pressió, al mig està el que es coneix com pèrdues de càrrega. Les pèrdues de càrrega depèn de la longitud. I per tant, són funció de la viscositat de l'aigua. Llavors tu el que has de fer és un agent per reduir molt aquesta viscositat. De manera que si aquí injectes amb una pressió, aquí t'arribi el màxim de pressió possible. Per tant, hi has de posar això. Què més li has de posar? Home, el que no vols és que es comenci a generar tot un sistema... Els bacteris immediatament començaran a dir, ostres, menjar nou, no sé què, aquí m'han posat coses i començarà a créixer una colònia que et pot taponar. Per tant, el que has de posar són alguna cosa per matar-los, un biocida. A més, això està subjecte a patent. Vull dir, no saps què posen. No tens idea del que posen perquè no ho diuen. Les empreses no tenen... o almenys, per exemple, als Estats Units no tenen per què dir-ho. Aquí no sé exactament la legislació, no sé quin hi ha, quin aplica, però no tenen per què dir-ho. No tenen per què dir què estan injectant. I s'injecten quantitats molt importants, molt importants. Pensa que un tema d'aquests de fracturació hidràulica pot necessitar milions de litres, diversos milions, desenes de milions de litres. I clar, i ara ve l'altre problema, d'on traiem aquesta aigua? Llavors aquesta aigua o el treus de rius, rierols, o els treus d'aqüífers. Per tant, necessites una quantitat d'aigua relativament important per poder fer que el sistema funcioni. Per tant, necessites un permís, no sé, o de l'Agència Catalana de l'Aigua, o de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, o estiguis on estiguis, depèn del lloc. Algú t'ha de deixar treure aquesta aigua. Aquesta aigua l'has de mesclar. L'has de mesclar amb aquests elements químics. Aquests elements químics, si de l'altre necessites milions de litres, d'aquests necessites milers de litres. No milions, però sí milers. Diversos milers de litres. Clar, això no és portar una caixa, no, això és portar molts camions. Aquesta aigua està contaminada ara. Aquesta aigua no la pots tirar al riu, no la pots ficar enlloc. Aquesta aigua l'has de ficar en una zona i tractar-la abans d'abocar-la. Per tant, has de fer una planta de tractament. Es poden provocar terratrèmols, sí, es provoquen, però són micro. La magnitud és baixíssima. Entenc que és un conflicte. Té uns prejudicis potencials ambientals molt importants.